L'Ajuntament de les Masies de Voltregà ha aprovat en l'últim ple d'aquest mes de juliol l'amortització anticipada de 497.734 euros del deute bancari que empeny a tancament de l'exercici 2016. Això li permet disminuir el deute municipal a 0 euros, seguint en la línia d'un municipi que històricament ha tingut un endeutament baix. En les èpoques de govern de Convergència i Unió, el deute se situava en un 32,23% i en l'actual govern socialista era d'un 14,29%. La proposta de liquidar el deute presentada per l'equip de govern és conseqüència de l'estalvi generat en els últims anys, tot i haver dut a terme importants inversions, com ara la piscina coberta, la zona esportiva del Despujol, l'edifici de l'Ajuntament, la pèrgola i equipaments educatius, com ara l'Escola Bressol, l'Institut o les escoles Comtes La Cambra i Despujol, entre d'altres. L'aprovació es fa efectiva després de l'estudi desenvolupat per la Tresoreria Municipal a petició de l'àrea d'Hisenda sobre les necessitats de liquiditat per futures inversions i sobre la decisió del govern municipal de no apujar impostos en el mandat 2015-2019, el qual ha determinat la solvència financera de l'Ajuntament per l'amortització del deute. La liquidació no suposarà la cancel·lació de cap projecte ni inversió prevista per als pròxims anys.